Jornada de celebració pel Cercle Sabadellès 1856. Directiva i socis s'han congregat a les instal·lacions de la carretera Bellaterra per gaudir de la inauguració de la nova sala de fitness de l'entitat. L'espai, dividit en dues zones, compta amb unes vistes privilegiades i era una demanda sobre la qual hi havia posades grans expectatives. Les activitats fitness i dirigides han evolucionat molt i, evidentment, el Cercle tenia que tenir un lloc on fer activitats dirigides amb qualitat i amb l'espai adequat per fer-les també. Llavors ha sigut una aposta de la Junta per intentar modernitzar i tornar al Cercle on ha d'estar. Tot i que l'estructura s'ha mantingut, l'obra ha permès aprofitar la zona amb major viabilitat. De fet, aquest nou gimnàs compta amb gairebé una quarantena de màquines. Hemos hecho un cambio completo a todas las máquinas de última generación. Son Life Fitness, una marca que es muy potente. Y bueno, allí tenemos toda la zona de cardio y más palanca, o sea, más cable y parte funcional y estiramientos. Y aquí tenemos la zona más de peso libre y más de palanca y pierna. Un cop el president ha fet els honors per inaugurar definitivament el nou gimnàs, aproximadament una trentena de socis i sòcies de totes les edats han pogut conèixer la sala i també provar el material. La valoració general ha estat molt positiva, però les demandes no s'aturen. Nosaltres seguim sent un club molt familiar i això ho volem preservar i mantindre durant tota la nostra raó de ser, almenys els propers anys. Hi ha previst fer dues pistes de pàdel, arreglar el vestuari de les dones, hi ha previst fer una canalització i arreglar l'accés al club, tancar-lo una mica més només per l'accés dels socis, perquè tenim la sort que estem a una zona molt privilegiada, amb unes visions i uns espais que la gent en ve de gaudir, i a vegades no tots els que entren són socis i hem de posar una mica més de control. Estem ja a punt de posar el tema de reconeixement facial. La inversió ha estat de més de 150.000 euros i la Junta va posar el focus en aquesta remodelació fa un any i mig. 2024, però, serà un any clau pel que fa a la viabilitat del club.